hi ha qüestions que són de vital urgència. Establir quines zones són o quines places són de difícil cobertura per no tenir un alumne sense professor, això ha de ser immediat. Que després falta pressupostar quan pot suposar actualitzar el complement pels 14.200 d'ensenyament públic. Entenem que això pot ser una qüestió pressupostària important. Bé, doncs en podem xerrar, no per allà, sinó per anem a establir un calendari de quina manera se pot, i després també una altra velocitat, diguéssim, a mi termini per poder donar una solució quasi ja de residències o zones per docents, perquè puguin no haver d'anar un cotxe a viure.